al final una mica jo he sigut home d'un sol club i el que he fet és cobrir les necessitats que he tingut al meu club, al Futbol Sala Tàrrega. Des de començant sent jugador, després fent d'entrenador, fent de delegat per poder exercir d'entrenador i després de president. No? Al final també els meus coneixements, també de portar alguna empresa, doncs m'han servit econòmicament per poder portar el club i penso que he anat desenvolupant diferents funcions segons les necessitats que ha tingut el club en cada moment de la seva història. I a mesura que et vas endinsant a les seves entranyes, coneixes molta gent per ell ets un referent o els ajuda, ells t'ajuden a tu, llavors és una relació una mica de dependència, no? Dependència de tu al club. Llavors, quan generes aquest afecte amb una entitat, doncs el que vols és el millor per a aquesta entitat. Això significa que al llarg dels anys hem anat desenvolupant i desenvolupant diferents funcions purament per afecte al club, que el club no deixi de ser aquestes persones que n'han format part. Home, el moment que em quedaria jo de totes les funcions que he fet, tot té el seu, no? Quan un fa de jugador, doncs ho disfruta més al camp, que al final tots els que estem vinculats a l'esport és per disfrutar l'esport pròpiament, què millor que disfrutar-ho des de dins, però també cada moment ha tingut els seus moments d'èxits. Quan feia delegat a entrenador, doncs també quan vam ascendre a Nacional B també va ser un moment que ens va agradar, moltes vegades doncs, hem estat a baix, però també t'han dus bons moments. Al final els bons moments se les aporten les persones que tens al teu voltant, els èxits esportius també, però tot el que queda. Si ara parlessis amb qualsevol persona que ha passat pel club, no sé si en trobaríeu algun que pogués parlar malament de mi i jo tampoc d'amb ells, no? I em sembla que això és al final el que quedes amb qualsevol activitat esportiva. Doncs això es compagina envoltant de gent competent i gent que en tingui ganes. Llavors, si et rodeges d'un bon equip, sempre et permet que tu puguis portar la teva vida tant laboral com personal una mica més ordenada. Llavors, quan ets més jove i està a les pistes, un no li sap tan greu dedicar aquells moments, però a mesura que vas adquirint responsabilitats a nivell laboral o a nivell personal, tot es fa més difícil. Llavors l'únic secret és ficar-te al voltant gent competent i gent amb ganes de portar la cosa endavant. La densitat de població de Lleida, en pobles petits i de més, doncs formar un equip de futbol sala és més simple que un equip de futbol. A més, els últims anys cap aquí doncs, ja han sortit alguns equips que no han fet malament, inicialment el Sicoris, nosaltres hem tingut una època bona, el Cristec Balaguer també al seu moment, ara també hi ha equips com el Linyola o el Caragol o el Col·legi a Lleida que potencien molt el futbol sala i al final és un tema de miralls, no? I el fet que toquis més la pilota, que al final és que ens agrada als jugadors, doncs també fa que els jugadors de futbol sala doncs vagin incrementant any rere any. Nosaltres ara mateix tenim 11 equips i molts anys hem de tallar perquè no tenim espai per poder entrenar a tots els equips, perquè el pavelló el compartim amb més entitats i per tant és un tema, jo crec, de qui prova aquest esport doncs li acaba agradant i acaba disfrutant més que potser amb d'altres esports. Sí.